I sí, a veure, tenim una o dues paraules per allà i allí també. Sí, merci. No, jo solament un apunt sobre la qüestió de la distribució. Ja sabeu que jo insisteixo en l'aspecte aquest. Doncs, de fet, suposa el control de la xarxa de distribució, suposa també el control de la generació distribuïda. I això és un aspecte estratègic clau de cara a la transformació del sector, per renovables, però també l'oportunitat de trencar el mercat únic, perquè en la mesura en què s'instaurin mercats locals, facilitarem també l'ús de recursos locals i també tenir, que això en parlem poc, energia més barata. El tema dels preus jo crec que també és important, perquè hi ha una qüestió que quan de vegades vas a fer alguna xerrada així en plan evangèlic, doncs al final la gent et diu, escolti, jo si canvio de distribuïdora què guanyaré? Vull dir que no, hi ha uns aspectes globals i de fons que són importants, però que la vida quotidiana i arribar a final de mes també és important pel públic. Per tant, la distribució és un aspecte clau i que, i això s'haurà de guanyar, s'haurà de lluitar, perquè ara és cert que hi ha un cert optimisme, s'ha publicat el Real Decret aquest d'autoconsum que es acabarà de desenvolupar amb un reglament, però que de moment et diu, escolti, l'autoconsum compartit sí, però fins a 500 metres. A veure, i per què 500 metres? Per què no 550? O 5 i pico? Vull dir que hi ha feina per endavant, malgrat que les perspectives potser des del punt de vista polític a nivell estatal semblin alguna millors. Sí, recollim diverses i si us podeu presentar abans de parlar i ser breus. Tenim 15 minuts, 10. Bon dia, soc Jaume Riera, vinc de Som Energia i us felicito pel treball d'estudi i debat que presenteu i us encoratjo a afegir 3 temes que em penso que són importants i que van molt lligats. El primer tema és que no hem parlat amb tot el treball de la contaminació. Evidentment hi ha una urgència de canvi climàtic que es veu a venir, que rebrem, però és que actualment s'està morint, hi ha gent cada dia, ja fa molts anys i seguirà fent-ho per causa de la contaminació, sobretot atmosfèrica i sobretot de les aigües. I aquest tema és un tema que s'ha d'incloure. Després també hi ha 2 visions que us encoratjo a incloure en estudis posteriors. L'un és de diferenciar els aspectes de les metròpolis del territori de població extensiva. És a dir, les metròpolis mai podran generar ni disposar de l'aigua que necessiten, ni de l'energia, perquè no hi ha espai suficient ni subsòl suficient per tenir aquests recursos. Per tant, sempre dependran del territori en població extensa. I per tant s'ha de buscar i s'ha de consensuar les mesures de compensació d'això. És a dir, potser a un pagès no li hem de subvencionar la producció agrícola, sinó que potser li hem de subvencionar el fet que tingui el territori ben ordenat perquè tingui suficients boscos com per compensar el CO2 que nosaltres produïm i que no podem compensar, per exemple. Després, l'altre tema que us encoratjo també a entrar-hi és la implicació de tots els sectors econòmics en la transició energètica. És important parlar de la indústria. La indústria pot seqüenciar la demanda. És una gran demandant d'energia de determinades indústries. Si podem opinar sobre quan se'n poden engegar i quan no es poden engegar determinades indústries. Però si no incluïm en el nostre estudi la indústria, si la dona immigrant recent arribada no té opinió sobre la indústria, no li deixem opinar perquè no en parlem d'això, aleshores la indústria seguirà treballant tancada en el seu món, dient jo ja fabrico com em dóna la gana al preu que vull i vosaltres si voleu ho compreu i si no ja us espavilareu. Per tant, hem d'incloure els altres sectors econòmics, hem d'incloure la indústria, hem d'incloure el turisme, tothom, tota la població tenim que opinar sobre els models de turisme,
Hem d'incloure, sens dubte, l'agricultura, els seus models, les seves afectacions, les seves contaminacions, la seva dependència de l'aigua, la qualitat del menjar que fabriquem. Hem d'opinar, ja ho sabeu, sobre la ramaderia. Això que estem fent d'aquestes granges tan contaminants és absolutament insostenible des dels tots punts de vista. Hem d'opinar sobre el transport i hem d'opinar sobre els serveis. O sigui que hem d'incloure tots els estaments econòmics perquè l'estudi sigui complet i perquè tota la població pugui opinar de tot el que li afecta, que és tot. Gràcies. Allà darrere. Sí. Bé, seguint amb la idea aquesta de fer aportacions, a mi el document em sembla molt lloable i per això estem, per fer aportacions. Jo en faré també 2 o 3 subscrivint les que s'acaben de dir. En primer lloc, proposo una reflexió sobre l'àmbit territorial. És a dir, aquí aneu parlant de municipal i jo entenc que si volem fer la transició energètica l'àmbit no pot ser el municipal, ha de ser necessàriament supramunicipal. I no tan sols comarcal en el sentit de les comarques tradicionals de fa 100 anys, l'àmbit de Barcelona ha de ser l'àrea metropolitana i no té sentit que hi hagi 36 pressupostos i 36 polítiques referit a l'àrea metropolitana que cobriran 36 per N teulades municipals. Amb això no anem enlloc. I per tant, jo després en el debat del partits demanaria que els partits donguessin aquesta visió. I a nivell de Catalunya, ni tan sols el territori. Per exemple, pot ser més important l'associació actual de micromunicipis que n'abasten cap a 200 i això no és un territori que el dibuixem en l'imaginari físic, diguem-ne, sinó que és un territori funcional i un territori polític real, de polítiques. I per tant jo proposo que en aquest document s'incorpori la reflexió territorial. El segon aspecte és el tema de dimensió. Sempre parleu de que les polítiques públiques municipals, conscient o inconscientment parleu de les teulades municipals, i tu mateix ho has dit. I amb les teulades municipals no arribem enlloc. És a dir, si volem el 100% renovable, necessitem milers i milers de megawatts i milers d'euros d'inversió. I això el pressupost públic no ho té. I per tant hem de pensar en models financers que siguin viables en el temps i hem de pensar en el que tu insinuaves ara fa un moment, que és en un pacte territorial. Sense un pacte territorial, és a dir, a les superfícies estan els municipis petits i per tant la capacitat de captació està en els municipis petits i els municipis petits lògicament demanaran participar en el pastís, participar en la política i per tant un tema absolutament vital per fer viable la transició energètica i l'objectiu del 100% renovable és plantejar a nivell intramunicipal un pacte territorial on el territori reclamarà beneficis pel territori i no només d'autoconsum, que també, i no només de compensació per infraestructures com ha fet el model nuclear, en què s'ha beneficiat Escó, punt. Per tant, jo penso que tenim un problema de visió general, de grans xifres, de veure com són capaços i no de comercialitzar. És a dir, em sembla que el municipi és lloable que faci auditories energètiques pel ciutadà i és lloable que faci consultoria energètica. Dubto que la seva funció sigui comercialitzar i entrar en competència en 500 empreses comercialitzadores. En canvi, sí que des del municipi es poden fer polítiques amb una visió general per veure com entre el públic i la societat generem una potència instal·lada d'energies renovables suficient perquè ens creiem que realment arribem al 100% i no que... És a dir, partim de les grans xifres i veiem com des de la política municipal i supramunicipal podem arribar-hi. Aquí tenim un problema d'inversió en la generació i per tant d'inversió pública-privada, penso jo, perquè la que agafeu les xifres veureu que amb el pressupost públic no dona, i de gestió i de lideratge públic en tot això, i de pacte amb el territori. Jo partiria d'això més que de la visió municipalista,
municipi a municipi que mentre fem les taulades l'oligopoli s'està consolidant, que és el que passa ara. És a dir, la transició energètica avui l'està fent l'oligopoli elèctric, avui, en qualsevol xifra que voleu mirar. Hi ha la Montserrat allà. Ai, perdó. Sí, no sé ara qui era primer. Ah, vale, tu també. Digues, digues. Bé, jo el que m'agradaria també diverses preguntes. Una primera és què és i què no és transició energètica, perquè això que té concepte de transició aquí cap tot, fins i tot el gas renovable, o el gas canalitzat, que és el terme més precís per parlar d'aquest recurs no renovable. Molt bé les apreciacions que ha fet sobre l'energia, aquestes últimes, tot això contribueixen. A mi m'ha posat una mica a pair el document que encara no l'he acabat de pair, i la pregunta que els volia fer és si la gent que té un subministrament de pobresa energètica s'ha de resignar a tenir electricitat negra a la casa seva, perquè el bo social solament és per les empreses l'electricitat negra. Si Endesa és una d'elles, no s'acaba d'entendre com aquesta empresa de Tersa, que es diu Barcelona Energia, acaba sent la subministradora per la comercialització. O sigui, l'embolic cada vegada fa més gros, perquè si les coses més bàsiques pel respecte, les il·lusions formen part de la música de l'endevifa continuada, el fer passar cap per llebre, i tal, que te pego i tal, i sense saber exactament per manca d'experiència què ens costa la ciutadania aquestes aventures que en realitat no beneficien ni a la gent que té pobresa energètica, no beneficien més que l'oligopoli novament, que distribueix, que sobre ara té un client nou, que és una comercialitzadora que s'ha passat per verda, no? O sigui, tot això crec que necessitem una mica de claredat, perquè els ecologistes veiem amb preocupació que l'abordament dels temes energètics, jo soc de Jordi Vigues, soc del CEPA, veiem que no hi ha una visió metabòlica. En aquest document no hi ha una visió metabòlica, i quan no hi ha una visió metabòlica no hi ha una visió políticament ecologista. De la mateixa manera que si no s'inclou la contaminació, si no s'inclou d'on venen i d'on surten els materials, no hi ha una visió metabòlica, i aleshores tot s'acciona amb bones voluntats i amb accions que poden ser positives, però no tenen aquesta visió global. Si no hi ha visió metabòlica, no hi ha cacera, me voy, m'explico? I aquest és el problema, que és la tecnocràcia ambiental implanta, però oblida la ideologia bàsica, l'element bàsic, que és la idea d'una visió metabòlica de la ciutat. Aquest any és l'any de l'aniversari del naixement de Margalef, potser que s'està removent contínuament a la tomba veient el que es diu en el seu nom, potser podríem donar un pas i tenir una visió metabòlica de tots els processos urbans. Hola, Ratmata d'Emelcat. A veure, jo el que trobo a faltar és que amb el tema de distribució, que és el que genera la força a les grans companyies, i és un dels temes pel qual la xarxa s'havia activat, ja des d'Europa ens han obert unes quantes finestres que més lliga amb la primera ponència que ens han fet, que és d'iniciativa popular, i són tot el tema de les comunitats energètiques i dels distribuïdors i els comercialitzadors independents que no estan dintre la xarxa, dintre tota l'estructura energètica. I crec que, especialment amb el tema de les comunitats energètiques, sí que es pot fer moltíssima feina i els ajuntaments poden fer moltíssima feina. L'Estat ens ha també donat una petita finestra que si la podem fer créixer i apretar per aquí, també podem fer un canvi important en el que és el sistema energètic, que és l'autoconsum elèctric. Sí que té moltes limitacions, però hem d'apretar per estirar-les, i això des dels municipis es pot fer d'una forma important, perquè pot ajudar a que la gent s'animi a fer
una cooperativa energètica, per exemple, amb els seus consums i amb la seva generació, pot participar ells, i aquí està, en la redacció europea, parla que aquestes comunitats poden tindre distribució pròpia. Tal com ho han fet l'estat espanyol, si no està dintre d'una xarxa interna serà complicat, però si nosaltres ho estirem i fem i els municipis s'hi posen, també hi podrem treballar amb això. Per tant, trobo molt a faltar tot aquest tema de les comunitats energètiques i que els municipis s'hi posin de veritat. I integrat dintre del PAC de les comunitats energètiques, jo us parlo una mica del que és la nostra cooperativa que defensem, que és l'emmagatzematge. L'emmagatzematge és el que ens dona la capacitat mínima de control del sistema. I si volem I d'aquí ve tot el tema dels autoconsums amb bateries, però hi ha altres sistemes d'emmagatzematge. Llavors, si aquestes comunitats a sobre mirem que tinguin un mínim d'emmagatzematge per no dependre de la xarxa absolutament i del sistema global, doncs això ens farà que no només la generació sigui distribuïda, sinó el control sigui distribuït, que és el que ens interessa. I trobo que heu quedat molt fluixets en aquest sentit, i hauríem d'aprofitar l'estirada o la carta que ens han donat, discreta, però que si apretem podem fer moltes coses en aquest sentit, i sí que es pot arribar, si això es fes fort, podríem canviar el sistema. Si podem contestar una mica, i em sembla que hi ha 3 paraules més i amb això acabarem. Jo contesto algunes i autogestió. Sobre el tema d'incorporar tots els sectors d'indústria, transport, serveis, etc., turisme, agricultura. Això, en la primera proposta, sí que l'eix central ideològic o filosòfic de la proposta era el metabolisme social, i aquí també, o sigui, potser no hem sabut posar molt en relleu, però ens ubiquem dintre del que seria la reflexió de cicles de matèria, energia i del que és el metabolisme social. Tenim una feina de traducció i interpretació de tota la feina que està fent l'ICTA en aquest sentit, i això és una feina que tenim pendent, però que sí que ho tenim present, el tema metabolisme, dintre de la nostra filosofia. Aquí el que hem volgut és vincular-ho a la part d'ecofeminisme, perquè pensem que està molt vinculat, o sigui que tota aquesta reflexió de cicles de matèria i energia, pensant en les conseqüències que té la nostra activitat arreu, té molt a veure amb l'extractivisme al territori i amb el no ubicar la vida i la qualitat de vida al centre, i per tant l'hem incorporat dintre de la part d'ecofeminisme, però sí que estem pensant en metabolisme urbà i metabolisme social. I aquí tenim molta feina per fer, on sou convidades a participar. Ecològic, sí. Ecofeminisme per la part també d'ecologia. També hem estat crítiques amb la incorporació amb la realització de Barcelona Energia en base a Tersa, o la necessitat també de treballar per un pla realment ambiciós de reducció de residus en origen que faci que aquesta planta de revalorització de residus o incineradora de residus acabi tenint un pla de tancament, i per tant en aquesta línia seguirem treballant. Llavors pensem que s'ha donat així, i hem decidit incorporar-nos a treballar també en la comercialitzadora una mica per aprofitar aquest espai per aprendre, per entrar en aquest espai i intentar transformar-lo, i també si es pogués ampliar, o sigui, per això demanem també un govern públic comunitari per qualsevol empresa energètica pública, i per tant continuarem treballant en aquesta línia. Què més?
Sí, la feina amb els petits municipis, l'associació de micropobles, això també, hi ha gent de l'associació de micropobles que ens ha participat, també tenim gent del projecte LEADER que també està treballant molt el que és la Catalunya territorial interior i ens agradaria molt, evidentment, continuar treballant en aquesta línia. Perquè sí que és veritat que acabem pensant l'energia des de la visió urbanita, però fem esforços i avui concretament és que la presentem a la ciutat de Barcelona, però sí que és molt important el tema del territori i el paper de la comercialitzadora pot tenir una importància des del punt de vista del que comentava el Roger, dels PPAs o la possibilitat de fer aquests contractes entre comunitats locals d'energia que es poguessin plantejar i una comercialitzadora, aquests PPAs que serien una manera de subvencionar o finançar la implantació en renovables, doncs tenir una comercialitzadora pública vol dir que tens una altra eina que està una mica fora de la lògica de l'oligopoli. Clar, aquesta és una feina que hem de continuar treballant, sí. I tota la raó, Montse, i ens hem apuntat tot per continuar treballant altres temes en el futur. Doncs contestant a preguntes, comentaris entorn al finançament, seré molt breu. Potser ha semblat que només contemplàvem finançament municipal per part de l'Ajuntament, però òbviament també serà necessari un finançament privat. Ja es veurà quin tipus d'acord i com serà el tema de la cessió d'espai o la manera, però òbviament que no només es pot fer des de l'Ajuntament, des de fons públic. I també ens plantejàvem des de la xarxa un ideal de la incorporació o l'aparició d'una banca pública que també sigui un actor principal en aquest desplegament i en invertir en aquesta transició energètica, que per una banda sí, serà costosa, però per altra banda conseqüentment s'estaran generant estalvis perquè és una dependència que estem abandonant, l'ús de recursos que venen de països del sud global. I en comercialització també un punt bastant important, que òbviament en comercialitzar no és suficient. Els ajuntaments no es poden quedar únicament comercialitzant, sinó que hem d'anar més enllà i s'ha de contemplar serveis, tipus, auditories, diagnòstics territorials també, per poder veure com s'estructura el municipi, el territori i on hi ha més consum, on hi ha menys, a quines hores, que pugui també oferir suports a llars vulnerables, etc. És a dir, no es contempla només com una agent comercialitzadora. I en temes de mobilitat, també recordar que des de Som Mobilitat la cooperativa també ja té diferents propostes que es poden determinar des del seu web i altres comentaris que han anat sortint, que a la vegada també, si ens parem a reflexionar entorn a cada proposta, inclús si les agafem de manera més extesa dins del document, podrem veure que algunes de les propostes que han sortit o idees es podrien contemplar d'alguna manera. Nosaltres, el que hi ha inclòs és des d'una visió ampla, d'alguna manera, es donen casos, exemples d'altres municipis, altres col·lectius que han desenvolupat aquestes idees i propostes que estan recopilades i a partir d'aquí és adaptar cada proposta a la idiosincràsia de cada municipi, ja sigui a nivell municipal com a supramunicipal, com s'està comentant, adaptar per àrees, òbviament també que és imprescindible, també anar desglossant per territori i per sectors. Hi havia 3 preguntes. Perdona.
que ja anem molt justos de temps, llavors us agraïm molt per participar a aquesta taula. Us convidem a continuar parlant ara a la pausa i després continuarem el debat, perquè la idea és que tinguem un espai també de debat amb les candidatures i entre totes també. Gràcies.